Bona nit a tothom. Senyor alcalde, regidors, regidores, familiars, veïns, veïnes, amigues, amics, sigueu tothom molt benvinguts en aquest acte. Voldria, abans que res, agrair la deferència que l'exalcalde, senyor Diego Díez de los Ríos, va tenir amb mi perquè sigui jo qui enceti aquest any la nostra festa major. Certament em fa molta il·lusió, tot i que per a mi l'encàrrec representa una gran responsabilitat. Pels qui no em coneixeu, sóc en Joan Anton Alòs i Oliver. Una de les meves grans afeccions és conèixer la història del poble a través del testimoni oral, de la gent gran, lectura o bé arxiu de documents i fotografies antigues. Des de ben petit, sempre m'ha agradat fer fotografies per tal de recordar fets passats o per deixar constància dels canvis soferts amb el pas del temps. M'agradaria poder compartir amb tots vosaltres algunes de les fotografies que he anat recollint al llarg dels anys. Per això, en el transcurs d'aquest pregó, anireu veient projectades imatges per il·lustrar el que us aniré explicant. Pel que fa referència a documents antics, la col·lecció més preuada que tinc és la de programes de festa major, sent el més antic d'aquesta el de l'any 1931. Per a mi, tots tenen un gran valor històric, ja que a través d'ells es pot copsar l'evolució que els actes i tradicions han tingut al llarg de la història del nostre poble. No voldria pas fer una dissertació sobre la festa major, però hi ha algunes curiositats que he extret dels programes que voldria dir-vos. A partir del 1980, en el programa d'actes no consta la granada del Penedès o Penedès, sinó la granada. Tal i com em deia sempre en Pere Casanovas Insencer, historiador local, al qual jo hi tenia una gran admiració, el nom oficial del nostre poble era i és la granada. Des de l'any 1931 al 1935, els programes estaven escrits en català, però des del 1939, Año de la Victoria, fins l'any 1976, anys de la dictadura franquista, es van escriure en castellà. Per últim, eren molts i variats els adjectius que descrivien els balls d'aleshores: selecte, lluït, soberbio, suntuoso, lujoso, grandiós, esplèndid, extraordinari, escollit, gran i magnífic. Bé, som a punt d'iniciar una nova festa major. La festa, que tal i com el seu nom indica, és la més gran que celebrem a nivell de poble. A la Granada, des de l'any 1992, encetem oficialment la nostra festa major amb un pregó, anunciant i fent saber a tot el poble que durant uns quants dies, quatre concretament, el nostre poble viu una mica més trasbalsat i desconnectat de la rutina diària, ja que hi ha molts actes programats en pocs dies i s'han de viure en temps rècord. Vam escoltar el primer pregó a l'Embalat, a càrrec d'en Ricard Rafecas Ruiz, exdirector fins fa poc del setmanari El 3 de 8. Pel que fa a la figura de pregoner, a la Granada, fins al moment present hem tingut diversitat de pregoners i pregoneres. L'exgrup de teatre local, 7 dones, 17 homes, 2 artistes forasters i també una bèstia del nostre folklore, com no pot ser altra que la figura que ens representa a nivell de poble, el ruc. Quan penso en la festa major, em venen moltes coses al cap. Festa, trobada amb la família i amistats, tradicions folklòriques, Embalat. M'agrada molt viure la festa i fins al moment present no me l'he perduda mai. La família em diu que potser la il·lusió i estimació que sento per la festa major és degut a que jo vaig néixer precisament el dilluns de la festa major de l'any 1963. Aquell any, el 15 de juliol, s'esqueien dilluns igual que aquest any. La meva mare, la Maria Oliver Palau, mugenca de naixement, es va començar a trobar malament el diumenge cap al tard, quan la gent sortia de l'Embalat, després de veure l'actuació de l'Esbart de Rubí i del Ball de Tarda a càrrec de la Copla Orquestra Marabú de Valls, segons consta en el programa d'aquell any.
Vaig néixer, però a la matinada del dilluns. No em vull pas ni imaginar el neguit i els nervis que aquell any hi devia haver a casa. El primer acte de la festa major d'aquell dilluns va ser la missa de Rèquiem. A la tarda, audició de sardanes i Lluït Ball a càrrec de la Copla Orquestra Els Verds de Mataró. I a les 11 de la nit, a la pista poliesportiva, un partit d'hoquei entre la selecció comarcal de Vilafranca i l'Ateneu Agrícola Noia de Sant Sadurní. Es va acabar el dia amb un esplèndid ball, però la festa major va acabar el dimarts amb un ball vermut al migdia, balada infantil i Lluït Ball a la tarda, i concert i ball de comiat a la nit, amb la mateixa orquestra del dilluns. Aquell any hi van haver 7 balls en 3 dies. Mireu com ha canviat tot, i tots els actes, excepte els religiosos, van ser organitzats per la Junta Directiva de la Societat L'Aliança. Ara que he fet menció del nom d'una de les dues societats existents en aquella època, dir-vos que a principis del segle XX, dues eren les societats que convivien amb molta rivalitat en el nostre poble, fins al punt que totes dues organitzaven actes paral·lels per la festa major, els mateixos dies i a les mateixes hores. Aquestes eren la Societat L'Aliança, de dretes, i el SUAC, d'esquerres, Sindicato Unión Agrícola Cooperativo, coneguda popularment com la Bòbila. Cal tenir en compte que moltes d'aquestes rivalitats eren degudes a les tensions polítiques i socials del moment. El nostre poble no n'era una excepció. De mica en mica, va ser la Bòbila, Societat El Casal, qui va anar agafant protagonisme i consolidant-se com a únic lloc en el poble on la gent podia anar a gaudir d'actes de tot tipus, i també és l'organitzadora de la festa major, gairebé fins a les acaballes del segle XX. Un cop, l'Ajuntament comença a fer-se càrrec primer de tots els actes que es feien al carrer i després els que es feien i es fan fins i tot dins l'embalat. Què hem aconseguit amb tot això? Doncs que la festa major l'hem deixat de pagar només uns quants, socis i sòcies de la Societat del Casal, i hem passat a costejar-la entre tots i totes els i les veïnes i veïns d'aquest poble, evitant així mals entesos. Doncs hi havia gent del poble que no eren socis de la Societat del Casal i arribava la festa major i pagant volien entrar a l'embalat. L'any 2001, l'Ajuntament d'aleshores va voler innovar amb una nova fórmula, crear la figura dels administradors. Es varen buscar 4 persones del poble i se'ls va encomanar l'organització de tota la festa major. Jo en vaig ser un d'ells, juntament amb l'Adela Nàger, el Rafael Higueras i l'Antoni Futxo. El nou format va durar només 6 anys. Per altra banda, la festa major de la Granada anava antigament estretament lligada, com altres pobles veïns, al seu sant patró. Tant és així que antigament el dia fora era el mateix 10 de juliol, dia de Sant Cristòfor, caigués com caigués, fins i tot si s'esqueia entre setmana. Amb els anys, la festa es va anar bellugant, intentant celebrar-la el màxim propera possible del sant, però de mica en mica l'hem acabat traslladant al segon cap de setmana de juliol, caigui els dies que caigui. No podem, en aquest cas, ni dir ni fer com fan els de Vilafranca del Penedès, amb el seu patró Sant Fèlix. Què hi farem? Tot i així, a la Granada també cantem els goigs de Sant Cristòfor, en l'ofici de festa major. I enguany vam tenir una grata sorpresa perquè després d'un bonic concert el dia de Sant Cristòfor vam acabar cantant tots junts els goigs. També guardo un record molt especial i emotiu quan la coral La Ginesta els cantava sota la direcció d'en Joan Sàbat i Vendrell. Jo vaig néixer al carrer Doctor Cuscó, un dels carrers, sens dubte, més transitats del poble tant els dies previs com durant la festa major. Recordo que de petit, quan s'acostava la festa, hi havia molt d'enrenou amb l'arribada dels firaires, que llavors muntaven les seves atraccions dins el mateix pati del recinte escolar. També els camions que portaven l'embalat, carregats fins dalt de tot, amb fustes, màstils, cadires,
caixes de roba, cordes. Necessitaven com a mínim entre 6 o 7 dies per muntar-lo. Els embaladors feien vida a les escoles velles, on se'ls hi muntaven uns llits per poder dormir i descansar. Al migdia i als vespres, un cop acabada la seva jornada laboral, passaven per davant de casa per anar a dinar o sopar a la bòbila. El meu pare ens portava el meu germà Xavi i a mi a veure els firaires i l'embalat, on sempre ens hi feia la fotografia pel record. A tall de curiositat, pel que fa al muntatge de l'embalat, m'havia explicat el meu veí, en Julià Vives Vives, amb qui sempre havia gaudit de les seves xerrades i bona memòria, que just després de la guerra l'embalat va arribar amb tren i els veïns del poble l'anaven traginant amb carros des de l'estació. Respecte al guarniment dels carrers, cap als anys 70, recordo que el poc personal de l'Ajuntament engalanava amb banderoles el carrer Estació fins a la plaça de la Font, carrer del Doctor Cuscó i una part del carrer de Sant Cristòfor. N'hi posaven 3 a cada corda, totes numerades. De primer n'hi posaven 3 d'espanyoles. Els primers anys de la democràcia les coses van canviar i aleshores es van començar a posar una d'espanyola al mig i a banda i banda una amb la senyera catalana. Els darrers anys, i encara ara, totes 3 són amb la senyera. Pel que fa a l'embalat, tinc present que alguns anys, quan jo era bastant petit, era sense vela. A les nits, la gent asseguda a les llotges, amb la serena de la nit, agafaven fred. Més endavant, els van començar a fer amb vela. Algun any plovia i llavors l'embalador que hi havia de Torren agafava un pal de fusta llarg i des de dins empenyia amb força per aconseguir fer caure l'aigua acumulada cap enfora. S'hi feien a vegades grans bosses d'aigua. Amb el pas del temps, també els embalats venien ja més preparats amb sostre de planxa metàl·lica. Dels embalats que recordo més són en Toldados Guasc, de Valls, i els del senyor Albert Garriga, de les Franqueses del Vallès. Tanmateix, tinc a la memòria els programes grossos de paret per anunciar la festa major, de paper bastant fin, que es feien antigament a la impremta Gutenberg de Barcelona. La gent que formava part de la Junta Directiva de la Societat Cultural i Recreativa al Casal, organitzadors de la festa, s'encarregava d'enganxar-los pel poble i voltants. Durant uns quants anys, al capdavall del programa, hi figuraven unes lletres grosses del Pagà de Torren, Mobles Font, amb la seva frase coneguda i rimada que deia «Per a una llar ben moblada, Mobles Font de la Granada». Dins del cafè de la Bòbila, s'enganxaven a la paret els pòsters de les diferents orquestres que actuaven per la festa major. Recordo també que cada any el Josep Mestres i Cavisans de Cala Guidó, persona molt vinculada a dita societat, en fou president, col·locava a la façana principal de la bòbila un encanyissat amb faldó tot tombant que anava gairebé davant de banda de façana. Això ho feia de forma del tot desinteressada, per tal que tota la gent que venia aquells dies a gaudir de la festa poguessin estar resguardats de la calor i el sol a l'hora de fer el vermut, sobretot del diumenge, mentre es ballaven les sardanes. Eren aquells detalls que ajudaven que semblés més festa major. M'agradaria també tenir un record especial per al meu pare, en Joan Alòs i Pujol, traspassat a finals d'aquest any passat. Ell fou una persona molt lligada a la festa major, sobretot en els seus anys de joventut. Havia estat membre de la Junta Directiva de la Bòbila i també regidor d'Esports. Aprofitava alguns anys, donades les coneixences que tenia, per portar algun jugador de futbol titular en aquella època del Futbol Club Barcelona, per tal de donar més renom a la festa. Aquests van ser en Reixac i en Sadurní, que venien al partit de futbol del diumenge a la tarda, de festa major, on acompanyaven a la pubilla local a fer la secada d'honor. Després, recepció a l'Ajuntament, sopar a casa i després cap al ball, on alguna jove del poble els hi havia picat l'ullet i havia pogut ballar fins i tot amb algun d'ells gairebé tota la nit. L'endemà el poble n'anava ple.
També tinc present que durant uns quants anys, quan s'acostava la festa major, el pare ja tenia feina extra, amb la confecció i posterior col·locació d'una pancarta bastant grossa, lligada amb cordes que es col·locaven l'airada davant de banda del carrer de l'Estació, davant de l'Ajuntament i fins a Cal Tòfol del Cana. Eren moltes les hores que hi passava a les nits, les vigílies de la festa major, escrivint al terra de la sala de ball de la Bòbila. La pancarta estava escrita en castellà, amb unes lletres molt ben fetes, on hi figuraven alguns dels actes més destacats de la festa i on els colors vermell, blau i negre hi predominaven sempre. Llavors, en el moment de penjar-la, s'utilitzava amb l'ajut d'algun veí la vestida dels pintors que pintaven aquells anys per costum les façanes de les cases del carrer de l'Estació. Una de les vestides més fetes servir era la del pintor granadenc en Joan Mestres i Cabisans, de Cal Benet Xic. Possiblement, el meu pare fou qui em va inculcar i encomanar l'estima per la festa major del nostre poble. De ben jove, vaig entrar a formar part de la colla de bastoners. Encara recordo el meu debut un any per la festa major, sortint d'ofici i amb la plaça de l'església plena de gom a gom. Estava una mica nerviós, però l'actuació va anar força bé. Després, actuàvem davant de la bòbila, entre sardana i sardana. Un cop acabada l'actuació, fèiem el vermut, com a deferència de la colla, a peu dret, a la mateixa barra, ja que hi havia molta gent. Estic content que la tradició bastonera a la Granada no s'hagi perdut mai d'ençà dels seus inicis a l'any 1955, malgrat que la indumentària ha anat canviant i actualment ja no porten les faldilletes de cretona amb flors que portàvem nosaltres. També vaig formar part de jove com a jugador de futbol del Club de Futbol de Granada. Durant alguns anys em va tocar jugar el partit de diumenge a la tarda, aleshores al camp de Calxendri. No podia dinar massa tard, no era prudent fer-ho, podia tenir flat. El problema era que el diumenge es dinava tard. El dinar era massa complet i abundant. Nervis, mals humors, tot no podia ser. Una cosa o bé l'altra. Voldria dedicar també unes paraules de reconeixement a l'utiller del club, en Josep Ferrer Ferriol, Ferri. El meu primer partit va ser a la primavera de l'any 1974 i ell ja hi era. No et faltava gairebé mai res. Avui encara hi segueix sent. El dia que ell no hi sigui, el trobarem molt a faltar. Caldrà buscar-li un bon substitut. Per altra banda, el meu lligam amb la festa major, a nivell de parròquia, va ser fent d'escolar amb mossèn Lluís Pou. Molts érem els escolans en aquella època. Hi havia dues colles, els joves i els més veterans. A gairebé tots ens agradava poder fer d'escolar, sobretot en dates assenyalades, ja que aquells dies els escolans ens mudàvem amb les casulles blanques de dalt a baix. Fèiem més patxoca, a diferència dels dies que portàvem la sotana negra i al damunt el roquet blanc. Un cop acabat l'ofici de festa major, hi havia la benedicció dels vehicles a motor. Aleshores, es feia a la plaça de la Font. Uns anys abans, recordo encara que jo era molt jove, que la benedicció es feia al tomb del capdamunt del carrer Estació, just al davant mateix d'on el Josep Martí Alòs, de Cal Ferrer, hi ferrava els matxos i cavalls. Fer d'escolar suposava també col·laborar amb l'organització de la tòmbola parroquial, a benefici de les colònies d'estiu que tenien lloc a Penyafort, Pontons. Guardo molts bons records d'aquells estius de colònies, on convivíem durant 10 dies d'agost, grans i petits, amb l'ajut del grup de monitors i monitores que vetllaven pel bon funcionament amb activitats divertides sense gaires recursos. Era molt emocionant la visita i dinar amb les famílies. Tot i així, ningú volia marxar. I finalment, l'hora dels adeus, tots junts. Per l'organització de la tòmbola ens distribuíem en grups de 4 o 5 i anàvem al menjador gran de la Nova la setmana abans de la festa major, a les tardes,
a cargolar números per ser venuts a la tómbola els dies de la festa major. La tómbola es feia a l'ala dreta de baix de les escoles velles i col·laborava molta gent del poble. Es podien obtenir molts punts, amb la suma dels quals podies optar a diferents premis. Però els premis grossos, no sé què passava, que sempre costava que sortissin. Hi havia només tres grans premis: una televisió, una coberteria i unes maletes. Controlaven la venda alguns homes del poble estretament lligats a la parròquia de Sant Cristòfor: el Josep Villarroca, el Joan Carbó Cuscó, el Joan Torres Puig i el Jaume Salà Cuscó. Un cop acabat el servei militar, vaig entrar a formar part de la junta directiva de la Societat Cultural i Recreativa El Casal. Formàvem la junta directiva 11 persones. El mandat era de 2 anys. Quan arribava la festa major, hi havia molta més feina: contractar les orquestres, l'embalat, confeccionar el programa d'actes amb els seus anunciants, sorteig de les llotges i resta d'actes, conjunts, grups folclòrics, castell de focs. Per cert, el castell de focs es llançava per aquelles dates a la mateixa plaça de la Font, abans d'urbanitzar-la, just davant mateix de Cala Rosària. Tot tremolava. L'encarregat de pagar els llums de mig poble corresponia a una de les persones membre de la junta directiva del casal. L'any 1984 vaig haver de fer-ho jo. La caseta de l'enllumenat públic estava ubicada dins el pati de les escoles noves, on hi havia tots els aparells elèctrics. Calia estirar una palanca i en poca estona deixaves mig poble a les fosques. Un cop acabat el castell de focs, es tractava de fer l'operació a la inversa. D'ençà de l'any 1993, que em vaig casar amb la Glòria Coral Torner, visc al carrer de l'Estació, un carrer que ha sofert diferents canvis molt notoris al llarg de la seva història i des d'on també puc viure molt a prop la festa, tant per la seva proximitat a la Bòbila com al celler cooperatiu, on des de l'any 2003 la jove agrupació de Dionisos organitza la mostra de vins d'O Penedès i Caves. Aquest indret s'ha convertit en el pal de paller de la festa per a molta gent del poble, jove sobretot, i gent dels voltants. És un lloc d'obligada visita, ja sigui el dissabte o diumenge de festa major. El maridatge, paraula molt de moda actualment, ho ha fet possible. Vi o cava fresquet, si pot ser acompanyat de música i embotits, ha aconseguit ser una bona barreja, difícil de superar. Prova d'això és que cada any n'augmenta l'afluència dels visitants. Des de l'any 2016 col·laboro amb els Dionisos, amb el Tast Històric, junt amb el company Josep Guitart Bruna, bon coneixedor de la història del nostre poble. Els visitants poden degustar vi o cava mentre escolten la història del castell, església i campanar de la Granada. Aquest acte es fa el dissabte de festa major, al matí, a l'esplanada del castell i a dalt del campanar. El dimonge al migdia m'agrada veure passar el seguici de la festa, amb tots els seus balls, els gegants i gegantons, els rucs, petit i gran, els bastoners, les panderetes, el ball de picarols, així com els diables, que entre les guspires de foc hi puc veure els nostres dos fills, el Joan i el Marc. Certament, m'agrada que també ells participin en activitats que s'organitzen a la Granada. Enguany, tornarem a gaudir d'una festa major plena d'actes de tot tipus, per a tots els gustos i per a totes les edats, i amb un nou ball folklòric, el de les Gitanes, de recent creació. Des d'aquí, vull agrair a totes les entitats que feu possible que amb la vostra col·laboració, els vostres balls o elements folclòrics, la Granada es vegi alegre i festiva. No obstant, no em puc oblidar tampoc de la valuosa tasca que fa la Granada Televisió, d'enregistrar els actes que es fan en el poble i que ens permet tenir records vivencials des de finals dels anys 70. Bé, per acabar aquest pregó, voldria llegir-vos un fragment del text introductori de la Festa Major
que el poeta granadenc en Josep Maria Font i Reventós va escriure l'any 1964, titulat Fiesta Mayor de los 25 años de paz. Tot i que el text està escrit en castellà, ell el va finalitzar amb lletra més petita i en català dient: la magrana del nostre escut és plena de robins de bones festes. Que la música de pau de les sardanes ajunti totes les mans i tots els cors. És per a mi un fragment molt significatiu, que em fa pensar en el moment polític actual que estem vivint a Catalunya. Tant de bo el desig del poeta, a qui vaig tenir la sort de conèixer personalment, es compleixi en el nostre poble i a tot arreu, i sempre visquem en pau i concòrdia, així com hi hagi democràcia i llibertat d'expressió. Granadencs i granadenques, visca la Festa Major de la Granada, que per molts anys la puguem seguir vivint i disfrutant amb salut i il·lusió. Moltes gràcies per la vostra atenció.